I Josep Maxencs, suposo que molt content, no? Extraordinàriament content. Molt, perquè sempre agrada que amb algú li reconeguin les feines que fa millor o pitjor, però amb tota la bona fe. I en aquest cas, quan vam crear l'ESCAC, no ens podíem imaginar que arribaríem a assolir uns resultats com aquests, que de tota manera cal esperar-los quan es tracta de gent jove. Gent jove que, a més, a la meva altra cantó tinc la Teresa Gimpera, que em deia: a mi sempre m'ha agradat treballar amb gent jove, des dels meus inicis. Sobretot els directors que, com a actriu novell també, em sol·licitaven per fer la primera pel·lícula. I les experiències que he tingut han sigut sempre molt positives, perquè són directors que per ells la seva primera pel·lícula és importantíssima. I llavors he notat que des del punt de vista d'actuació i de direcció són molt més acurats que un director que jo recordo una vegada que s'asseia i dormia quan deia acció. Teresa Gimpera, més de 100 pel·lícules. 120 pel·lícules. Jordi Grau, una història d'amor, que potser l'estem veient en aquests moments. Moltes pel·lícules, Jaime Camino, Víctor Erice, directors molt potents. Maxencs, seguim tenint gent molt bona, perquè fins ara hem tingut sort, però tindrem en el futur? En tenim i en tindrem. Que en tindrem n'estic segur. Seria absurd parlar només de l'ESCAC. O sigui, a Catalunya en aquest moment es concentra una quantitat de formació audiovisual, cinematogràfica, extraordinària. Jo penso que és un autèntic privilegi. I, per tant, d'aquí ha de sortir segur. Home, si hi ha 500 estudiants, per posar un número, te'n sortiran 3. Aquests 3 valen un imperi. Però és això el que busquem. És això el que busquem. Actriu per casualitat, diu Teresa Gimpera. Perquè, a veure, Teresa Gimpera era molt guapa, model, i ho és. Jo això sempre dic gràcies als gens del meu pare i la meva mare. Vaig ser model per casualitat, segurament el físic que tenia en aquell moment, als anys 60, i després actriu perquè feia tanta publicitat que tots els directors van començar a dir: aquesta dona, per què no la fem actuar? I allà va començar. Jo m'ho feia al Cine Arcàdia a veure les pel·lícules de la Teresa, és veritat. Sí, va ser, per això he titulat el llibre Actriu per casualitat, perquè realment va ser una casualitat, no m'ho havia proposat mai jo. Són 2 dels membres honorífics que avui rebran estatueta aquí, al Palauet Albéniz, on també, com tu deies, Ariadna, es farà la foto dels nominats als Premis Gaudí, que es concediran el dia 6 de febrer. Estan a punt de caure ja. Molt bé, doncs estarem pendents també d'aquests premis. Gràcies, que vagi molt bé també, gràcies al senyor Maxencs i a Teresa Gimpera. I ara, aquí,